Què tal? Benvinguts a la cinquena gran final nacional del Picalletres. Arribar fins aquí no ha estat fàcil. Han passat molts nois i noies. Només 13 han aconseguit arribar a la final. Estan darrere d'aquesta cortina. De seguida els descobrirem. Abans, però, moltíssimes gràcies a vosaltres, a tots els alumnes que esteu a l'espera del resultat del vostre representant. També moltíssimes gràcies als professors i professores perquè feu molt bona feina i poc soroll. I això és bàsic. I també a vosaltres, els que ens esteu seguint a través de la xarxa de comunicació local i a través del canal Super 3 de Televisió de Catalunya. Som el Teatre de la Passió de Cervera. Som a Cervera, la capital de la Segarra. I els cerverins i cerverines ens van tractar tan bé a l'edició de l'any passat que hi tornem a ser. Per tant, és un luxe ser en aquest Teatre de la Passió. Moltíssimes gràcies. Descobrim, veiem els concursants. Ells tenen un paper fonamental, però vosaltres també. Ells tenen la responsabilitat de lletrejar molt bé i vosaltres d'aplaudir i d'animar, tant si ho fan bé com si de vegades fallen. Per tant, amb un bon aplaudiment, obrirem cortines. Com és aquest aplaudiment i aquesta animació? Que s'obri la cortina! Els concursants i concursantes us els presento a partir d'ara mateix. Del centre, les Alzines, de Girona, una noia que a més de jugar molt bé a bàsquet, també lletreja la mar de bé, Marina Anglada. De l'escola Puigcerver de Reus ens arriba un músic que toca la trompa i que es veu que defensa les seves idees fins al final. Veurem fins on arriba, amb la idea de guanyar, en Guillem Aragonès. De l'Institut Marta Mata de Salou, un apassionat de la música britànica i molt fan d'Oli Murs, el conegut cantant anglès. Esperem que això li sigui útil. És en Marc Cariño. De l'Institut de la Roca del Vallès, a la comarca del Vallès Oriental, gran lectora, aprenent d'escriptora, amant de les llengües estrangeres i del català també, Laura Brand. De l'escola Pia d'Olot, guitarrista i cinèfila, diuen d'ella que és una persona reservada que treu el caràcter quan cal. Ja podeu tremolar, és l'Elisabet Coll. Ve de l'Institut d'Alcarràs, a la comarca del Segrià, s'autodefineix com un noi de poble tradicional i és un apassionat de la música i les llengües. És en Robert Domènech. De l'Escola Betúlia de Badalona, aficionat a llegir, escriure i al judo. Veurem quin cinturó té, lletrejant paraules. És l'Emma García. De l'Institut de Vic, a la comarca d'Osona, un noi que estima la música i els videojocs i es descriu com un noi pacífic i respectuós, en Guillem Miravent. De l'escola Al Cim de Vilanova, una altra gran jugadora de bàsquet, des que va saber que participava en la gran final, parla tot el dia com si lletregés. Alerta, doncs, amb la Marina Pérez. De l'Institut Escola Francesc Cambó i Batlle de Verges, un noi seriós però amb un gran sentit de l'humor i apassionat de les noves tecnologies, és en Víctor Ramírez. De l'Escola Tau de Sant Cugat del Vallès, actriu en potència, madura com les pomes i que porta una vida molt activa, és l'Andrea Rubió. De l'Escola La Salle de la Seu d'Urgell, una noia amiga dels seus amics i fan dels catarres i que somia en veure una Catalunya independent, és la Maria Vidal. I per acabar, de l'Institut de Sant Joan de les Abadesses, comarca del Ripollès, un jove aplicat, amant de la música house i que li agrada ajudar els altres, però no tant per deixar-se guanyar avui. És en Dani Villegas. Els tenim a tots presentats. Benvinguts al Picalletres. Benvinguts a aquesta cinquena gran final nacional del Picalletres. Un tema important d'aquest concurs també són els premis. És un premi haver arribat fins aquí, perquè jo deia fa un moment que no ha estat fàcil. Això ja ho teniu, però altres premis, evidentment. Només pel fet d'arribar a la gran final del Picalletres, cada finalista rebrà, per gentilesa de l'editorial Moll de Mallorca, un lot de 14 llibres magnífics, d'entre els quals destaquem Els Caus Secrets, una antologia de relats de 61 autors joves d'arreu dels Països Catalans. Abacus Cooperativa també us obsequia, en aquest cas, a tots els participants amb una targeta regal perquè aneu a un dels 36 establiments a bescanviar-la per jocs, joguines, llibres, tecnologia, papereria o manualitats per aquest estiu. A més, qui resulti guanyador o guanyadora d'aquesta final aconseguirà, alerta,
una fantàstica tauleta digital gentilesa de l'AFNAC. I això no és tot, perquè gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans, el centre educatiu que guanyi s'emportarà cap a la biblioteca la col·lecció de les obres completes de Pompeu Fabra, i tampoc s'acaba aquí, perquè finalment la Pica Segre Mitjà, que són especialistes en l'organització d'activitats d'aventura, premia la classe guanyadora amb una sortida de 2 dies a Oliola, a la comarca de la Noguera. Què us sembla? I ara el que toca seria fumar un rotllo patatero sobre la dinàmica. Però com que això no comença aquí, sinó que estem a la final, la dinàmica la coneixeu molt bé. Es tracta de lletrejar correctament. Hi ha el micròfon i cada concursant va sortint. Semàfor comodí, el teniu tots de color verd. A la que rem una paraula lletrejada, li donarem la volta i apareixerà en vermell. Serà la vostra última oportunitat. Si la tornem a errar, malauradament haurem de marxar. Jo sóc el bo de la pel·lícula, estic aquí per ajudar-vos. Intentaré, de debò, de vegades és difícil dir les paraules correctament, ho intentaré, si no, la repetiré. El més dolent de la pel·lícula, de debò, és el jurat, que no se'l veu i té veu. Jurat, què tal? Molt bé, Espartac, bon dia. Porta't bé amb els concursants, és l'únic que demano. És la veu que anirem sentint i ens anirà acompanyant. Dirà si la paraula està lletrejada bé o no. Moltíssimes gràcies, jurat, estigues al cas i comencem a concursar. Nivell 1. Paraules de fins a 10 lletres i verbs en infinitiu. Comencem per la Marina. Estàs a punt, Marina? Sí. Sí? Sí, sí. Doncs vinga, primera paraula. Camaleònic. Camaleònic. C-A-M-A-L-E-O amb accent obert, N-I-C. Correcte. Guillem, sort. La teva paraula és Puccinelli. Puccinelli. P-U-T-X-I-N-E-L-G-I. Correcte. Marc, preparat? Sí. Perfecte. Rebesneta. Rebesneta, R-E-B-E-S-N-E amb accent tancat, T-A. Correcte. Es prepara la Laura. Tenim la paraula a punt. I la teva paraula és referèndum. Referèndum, R-E-F-E-R-E amb accent obert, N-D-U-M. Correcte. La teva paraula és carpaccio. Carpaccio, C-A-R-P-A-T-X-O. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb dues C's, no pas amb T-X. Per tant, el que ens toca és girar aquest semàfor comodí. Et queda una possibilitat. A punt, Robert. Libèl·lula. Libèl·lula, L-I-B-A-L-T-E. L-E-G-M-I-N-A. Incorrecte. Aquesta paraula és esdrúixola i porta un accent obert a la E. En Robert tot sol es gira aquest comodí. Emma, a punt. Avantatjar. Avantatjar. A-V-A-N-T-A-T-J-A-R. Correcte. Molt bé, Emma. Continuem, li toca en Guillem. Parabòlica. P-A-R-A-B, O amb accent obert, L-I-C-A. Correcte. Continuem. Aqueducte. Aqueducte. A-Q-U amb dièresi, E-D-U-C-T-E. Correcte. S'acosta la Marina. Passapuré. Passapuré. P-A-S-S-A-P-O-R. Incorrecte. Has dit O i aquesta vocal, la que hi ha després de la P, és una U. La Marina ho té clar. Gira també. Ens arriba l'Andrea.
La teva paraula és barba espès. Barba espès. BARBAESPES. Correcte. Maria, t'animen, els ànims ja els tens, i la teva paraula és tortellini. Tortellini. T-O-R-T-E-L-L geminada. Incorrecte, has dit L, L geminada. Aquesta paraula s'escriu amb L geminada. La Marina, que marxa corrents, s'ha girat, ja el té de color vermell al seu comodí, i en Dani el tenim a punt. I la teva paraula, Dani, és adeu-siau. Adeu-siau. A, D, M, accent tancat, U, guionet, S, I, A, U. Correcte. Anem al segon nivell. Nivell 2. Paraules de fins a 12 lletres. Verbs conjugats i infinitius. Homòfons, cultismes i dièresis. Vinga, Marina, sort. I la teva paraula és abonyegadura. Abonyegadura. A, B, O, N, Y, E, G, A, D, U, R, A. Correcte. Fantàstic, Marina. Guillem. Costarriqueny. Costarriqueny. C, O, S, T, A, R, I... Ui. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb un guionet entre costa i riqueny. Guillem, girem el comodí, ens queda en vermell, estiguem al cas. I nova paraula, en aquest cas, pel Marc. Sort. Gràcies. A tu. Abacallanar-se. Abacallanar-se. A-B-A-C-A-L-L-A-N-A-R-S-E. Correcte. Fantàstic. A punt? Bueno. Doncs la paraula és entorcillada. Entorcillada. E-N-T-O-R-C-I-L-L-A-D-A. Correcte. Fantàstic, Laura. Entra en joc l'Elisabet, que ve amb un color vermell. La teva paraula és desinhibiria. Desinhibiria. D-E-S-I-N-I-B-A-L-T-A. Incorrecte. Entre la N i la I hi va una H que t'has menjat. Elisabet, moltíssimes gràcies. Fort aplaudiment. Ens marxa volant, però és el disgust també de perdre. Robert, tranquil·litat. El somriure està perfecte i molta sort. La teva paraula és liliputenca. Liliputenca. L-I-L-I. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb L geminada. Robert, és possible un somriure abans de marxar? Gràcies. Continuem, Emma, sort. La teva paraula és balderejaven. Balderejaven. B alta, A, L, D, A, R. Incorrecte. La vocal que hi ha entre la D i la R no és una A, és una E. Emma, ens convertim en vermell. Encara ens queda una possibilitat. La teva paraula és no violència. No violència. N-O-V-I-O-L-M-N-C-I-A. Correcte. En Víctor, l'animen. I la seva paraula, silenci, és culdellàntia. Culdellàntia. Pot repetir la paraula, sisplau? Culdellàntia. Endavant. Culdellàntia. C-U-L-L-A. D. Incorrecte. Aquí no hi van dues L's, només n'hi va una. Cul. Víctor, et sap greu, ens convertim també en vermell. La Marina, que ja ve vermella també.
sort, somriure, sí? És possible això? Fantàstic. La teva paraula és encinglerat. Encinglerat. E-N-C-I-N-G-L-E-R-A-T. Correcte. La Marina que respira, l'Andrea que ve amb, encara amb aquest reforç del comodí, Giragonsarant. Giragonsarant. G-I-R-A-G-U-N. Incorrecte, aquesta vocal és una O. L'Andrea també es converteix en vermell i la Maria... La teva paraula és videocasset. Videocasset. Pots repetir la paraula, si us plau? Videocasset. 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 V baixa i d e o guió c a. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu sense cap guió. Maria, records a la Seu d'Urgell, que vagi molt bé. Continuem. Dani, sort. La teva paraula és estripassacs. Estripassacs. E-S-T-R-I-P-A-S-A-C-S. Correcte. Nivell 3. Paraules a partir de 12 lletres. Verbs conjugats infinitius, homòfons, dièresis, cultismes, guionets... Comencem a jugar. Enlleganyaren. Enlleganyaren. E-N-L-L-E-G-U. Incorrecte. La vocal que hi ha després de la G no és una U, és una A. Marina de vermell. I continuem. Tenim vermell, però tranquil·litat. Sí, Guillem? Sí. La teva paraula és... Pampallugueges. Pampallugueges. P A M P A L L U G E G. Incorrecte. T'has menjat una U entre la G i la E. Guillem, tenies el comodí utilitzat. Sort, que vagi molt bé, Guillem. Records. Continuem amb la comoditat del color verd encara, Marc, eh? La teva paraula és associacionista. Associacionista. A-S-S-I-O. Incorrecte, t'has fet un embolic. Després de les dues S's hi va una O, no hi va pas cap I. I en Marc està d'acord amb el jurat, està molt bé, no? Li diu, sí, sí, és veritat, m'ha passat això. De moment quedem en vermell. Continuem. Continuem amb una altra paraula. Estem a punt? Sí? No, però és igual. La teva paraula és... Audiofreqüència. Audiofreqüència. A-U-D-I-O-F-R-E-C-Q. Merda. Incorrecte. Has dit C i ja saps que no pot rectificar. Efectivament, aquí hi anava una Q. Vale. Són els millors i no poden rectificar al mig del lletreig de la paraula, no? Va, anem-hi. La teva paraula és... Suggestibilitat. Suggestibilitat. S-U-G-G-I. Incorrecte. Molt bé aquestes dues G's, però la vocal que hi ve a continuació és una E, no pas una I. Moltíssimes gràcies. I ella que marxa. I mira que aquestes dues G's de vegades pot ser complicat, però ella ho ha encertat. Anem a la següent paraula. Guillem, sort. Sí. La teva paraula és... Esclata-sabates. Val. Esclata sabates. E S C L A T A guionet S A B A T A S. Correcte. En Guillem potent alçant els braços també. Continuem amb un vermell amb Víctor. Víctor, sort. Embarbollaríeu. Embarbollaríeu. E M B A R B, O, L, L, A, R, I, amb accent, E, U.
Correcte. Déu-n'hi-do, les cares de... Atenció, amb la paraula i a l'hora de lletrejar-la. Absolutament fantàstica. Marina, molta sort, d'acord? La teva paraula és deumilionèsima. Deumilionèsima. D-E-U-M-I-L-I-O-N-E E amb accent obert, S-I-M-A. Correcte. Fantàstic, ens salvem. Andrea, molta sort. I la teva paraula és... Entresaludaríeu. Entresaludaríeu. E-N-T-R-E-S-A-L-U-D-A-R I amb accent tancat, E-U. Correcte. Continuem. En Dani, que respira, que té el comodí actiu encara. I una paraula en joc, sort. Vicecancelleria. Vicecancelleria. V-I-C-E-C-A-N-S-E-O. Incorrecte, has dit S, però aquesta paraula s'escriu amb C. Encara li queda el comodí per continuar jugant. Com anem de comodins? Tots en vermell, me'l deixeu veure allà dalt, tots en vermell, menys un, en Guillem. Perfecte. Bé, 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 bé. Bé. No és només un aplaudiment per en Guillem. La resta també. Podeu ser guanyadors malgrat aquest vermell. Això també s'ha de dir. No es faltaria. Molta sort, Marina. Neofigurativista. Neofigurativista. N-E-O-F-I-G-U-R-A-T-I baixa I, S, T, A. Correcte. Molt bé, Marina. La teva paraula és preaccentuació. Preaccentuació. P, R, E, A, C, C, U. Incorrecte. La vocal que hi ha després de les dues C's és una E, no pas una U. Sí, sí. Marc. Ho sento molt, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies per participar al Picalletres. Continuem jugant. La teva paraula, Laura, estereotipatge. Estereotipatge. E-S-T-E-R-E-O-T-I-P-A-T-G-E. Correcte. Fantàstic. La paraula és processionalment. Processionalment. P-R-O-C-E-S-S-I-O-N-A-L-M-E-N-T. Correcte. En Guillem, de Vic. Víctor, bé? Sí. Va, anem-hi. Emprenyabelles. Emprenyabelles. E-M-P-R-E-N-Y-A-V-E-L-L-E-S. Correcte. Boníssimes les reaccions de Víctor. A veure, la Marina també. Màxima concentració perquè estem o estan molts en vermell. Marina, sort. Palatalització. Palatalització. P-A, L geminada. Incorrecte, aquesta L no és pas geminada. Marina, gràcies, que vagi molt bé. Fins una altra. Andrea, concentrada. Molta sort. Gràcies. La teva paraula és... Simptomatològic. Simptomatològic. S-I-M... P-T-O-L-O amb accent obert. Incorrecte, t'has fet un embolic. Després de la O hi va una M, no pas una L. Andrea, gràcies, que vagi bé. En Dani també entra en vermell. Però no vol dir absolutament res, això. La teva paraula és...
Col·laboracionisme. Col·laboracionisme. COLABORACIONISME. Correcte. Fantàstic, Dani. Continuem, Marina. Anem complicant una mica les paraules. Desaparroquianar. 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 Correcte. Marina. Seguim amb la Laura. La teva paraula és grandiloquència. Grandiloquència. GRANDILOQUENCIA. Correcte. Total, fantàstic. S'acosta el concursant, que continua en verd. No m'ho diguis, això. No m'ho diguis. No pateixis, sisplau. Moment de silenci. Quasi possessió. Quasi possessió. Pot repetir, sisplau? Quasi possessió. Endavant. QUASIPOSSESSI, amb accent tancat. Correcte. Fantàstic, Guillem. Sort. Filantròpicament. Filantròpicament. FILANTRO, amb accent obert, PICAMENT. Correcte. Molt bons les gesticulacions un cop s'aconsegueix la paraula. La teva paraula és colesterolèmia. Colesterolèmia. COLESTEROLEMIA. Correcte. En Dani, sorprès d'ell mateix. Rombododecaedre. Rombododecaedre. ROMBODECAEDRE. Correcte. Anem per la Laura. La teva paraula és professionalització. Professionalització. PROFESSIONALIZACIO, amb accent tancat. Correcte. És també fantàstic. Cavallerívolament. Cavallerívolament. CAVALLERIA. Incorrecte. Ah. Aquesta I porta accent i després no hi va cap A. En Guillem es queda en vermell, però evidentment continua jugant. Víctor, preparem-nos. Nigerocongolès. Nigerocongolès. NIGERCON. Incorrecte, t'has menjat una O, en concret la que hi ha entre la R i la C. Sap greu, Víctor. Gràcies, que vagi molt bé. Entra en joc en Dani. Alerta amb les paraules. Bimbirimboies. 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 Correcte. Fantàstic. No era fàcil. Com totes les paraules que ara estan en joc, la veritat. Telecinematògraf. Telecinematògraf. TELECINEMATO, amb accent obert, GRAF. Correcte. Molta sort, Laura.
I la teva paraula és extraatmosfèrica. Extraatmosfèrica. E-X-T-R-A-A-T-M-O-S-F-E-R-I-C-A. Correcte. Fantàstic, Laura, fantàstic. Molta sort, Guillem. Pluridisciplinària. Pluridisciplinària. P-L-U-R-I D-I-S-C-I P-L-I-N amb accent obert R-I-A. Correcte. En Guillem, que s'aplaudeix també amb ell mateix, igual que ho fan els seus companys. I continuem. Desempedreírem. Val. Desempedreírem. D-E-S-P-E. Oh. Incorrecte. Aquí no hi va cap P. La P hi va més avant. Dani, moltíssimes gràcies. Clar, estem en un moment del concurs que les paraules, és veritat, són complicades i per tothom. La teva paraula, Marina. Impermeabilització. Impermeabilització. I-M-P-E-A. Incorrecte. Aquí no hi va una A, hi va una R. Marina, gràcies. Que vagi molt bé. Dos concursants en joc, que són en Guillem i la Laura. És veritat, i hem de dir que si tots ho fessin malament, tornaríem a lletrejar. Ara els ànims, com podeu entendre, i a platea, els crits són molt normals. Tots dos en vermell, tots dos en les mateixes condicions. Laura, desengabatxàreu. Desengabatxàreu. D-E-S-E-N-G-A-V-E-T. Incorrecte. La vocal que hi ha després de la V baixa és una A, no pas una E. A veure, ara hem d'estar molt pendents. Jo el que faria seria que la Laura no marxés, que es quedés aquí la Laura, perquè que ho hagi fet malament, malgrat tenir el color vermell, no vol dir que hagi de marxar. Hem d'estar molt atents al que fa en Guillem. Per tant, moment de màxima tensió a la cinquena gran final nacional del Picalletres. Buf! Vinga. Si tu l'encertes, ets el guanyador de la cinquena final nacional del Picalletres. Immersessiblement. I-N-M-A-R. Incorrecte. Moment, moment. Has dit N, i aquí aquesta paraula s'escriu amb dues aquí N's. Aquí no s'acaba tot. Espereu-vos un moment, no marxeu, perquè ara ha d'entrar la Marina i tornem a fer una ronda. Per tant, et pots col·locar i tornem a jugar. Moment. Dodecasilàbiques. Dodecasilàbiques. D-O-D-E-C-A-S-I-L germinada A amb accent obert B-I-Q-U-E-S. Correcte. Fantàstic, Marina. Entres en joc altra vegada. Això és molt important. Laura, et toca. Anem-hi, Laura. Estrangeritzarien. Estrangeritzarien. E-S-T-R-A-N-G-E-R-I-T-Z-A-R-I-E-N. Correcte. Bé, Laura, la Laura que continua aquí amb nosaltres, tres concursants, jugant-se-les totes de totes. Paraula. Descastellanització. Descastellanització. D-E-S-C-A-S-T-E-L-L-A-N-I-T-Z-A-C-I, home accent tancat. Fantàstic, Guillem. Marina. Silogísticament. Silogísticament. S-I-L-I-G. Incorrecte. Aquesta L és geminada. Marina, espera't un moment,
no marxis tan ràpid, vine a seure, perquè encara estem aquí en joc, eh? Segons qui falli, si la Laura ho fes bé, la Marina estaria eliminada d'aquesta volta, eh? I continuaríem amb vosaltres dos, amb en Guillem i la Laura. La paraula és descompressímetre. Descompressímetre. D-E-S-C-O-M-P-R-E-C-I amb accent tancat. Incorrecte, has dit C, però aquesta paraula s'escriu amb dues S's. Per tant, Laura, et quedes, també. La Marina la conservem i a veure què fa en Guillem. Déu-n'hi-do, eh? L'enrenou que tenim aquí, eh? Tot per buscar el gran guanyador, eh? Si l'encertes, guanyes la cinquena final nacional del Picalletres. Per això encara guardem aquí la Laura i la Marina. Sort, Guillem. I ara sí, silenci absolut, si us plau, al Gran Teatre de la Passió de Cervera. Engargamallaràs. Val. Engargamallaràs. E-N-G-A-R... G-A-M-E-L-L-E-R amb accent obert S. Incorrecte. Alerta, alerta, alerta. Moment. Moment de silenci. M'agradaria molt, en aquest moment, sens dubte emocionant, atenció, escoltar amb què hem fallat. Després de la doble L hi va una A, no pas una E, com tu has dit. A veure, com anem? Entra la Marina, això continua molt viu. Marina, la teva paraula és... judeocristianisme. Judeocristianisme. J-U-D-E-U-C... Incorrecte, has dit U i la vocal que hi ha després de la E és una O. Per tant, et continues quedant, perquè ara depèn del que facin la Laura i el Guillem. Laura a punt, silenci, i la paraula és... imprescriptiblement. Imprescriptiblement. I-M-P-R-E-S-C-R-I-P-T-E-B... Incorrecte. La vocal que hi ha després de la T és una I, no pas una E. Et quedes, Laura, amb nosaltres. A veure, sisplau, és un moment que, ja que tenim poc diàleg amb el jurat, m'agradaria veure si m'he perdut o no m'he perdut, perquè això està tan interessant, tan emocionant també. Jurat, tornem a estar a la mateixa volta i en el mateix cas que abans, el que ja havia comentat. Si ara en Guillem l'encerta, és el guanyador? Efectivament. Perfecte. Dactilocomposició. Dactilocomposició. Atenció, la paraula és dactilocomposició. Dactilocomposició. Endavant. D-A-C-T-I-L-O-C-O-M-P-O-S-I-C-I amb accent tancat. De manera contundent és el guanyador de la cinquena edició del Picalletres. Amb contundència, és veritat. Moltíssimes gràcies a la Laura i a la Marina. Gràcies a tots. I aquest, podríem dir, Guillem, el teu regal promès, gentilesa de l'Abnac, moltíssimes felicitats. I demanaria que pugés la classe aquí a l'escenari. Pujant a l'escenari tots els companys. És evident que és el moment d'abraçada. Jo el que us demano és que ens col·loquem una mica cap aquí, si us plau, amb en Guillem a primera línia, que té el seu regal personal, em torna a donar la mà, i aquesta estada de dos dies per tots vosaltres, a Oliola, gentilesa de Segre Mitjà. Felicitats a tots, de debò. I a tots vosaltres, els que ens heu seguit des de casa, també moltíssimes gràcies. L'any que ve, nova edició del Picalletres, la sisena. Gràcies als espectadors de Televisió de Catalunya i també de la xarxa local. Que vagi bé, adeu-siau.